Les instal·lacions de vins i licors Grau a Palafrugell van acollir un tast únic amb Sara Pérez i René Barbier, viticultors i enòlegs i dos dels màxims exponents del món del vi. 2017 és una anyada estranya perquè s'assembla molt a 2007. O a mi em recorda molt l'expressió de 2007. Però que és una anyada calenta, és una anyada que s'expressa des de la fruita quan finals d'agost, principis de setembre són calents. Això també ens va passar en 2017, ens va passar en 2007. Però en 2007 les maceracions van ser molt llargues i l'extracció va ser molt més gran. Va ser un tast màgic que va omplir l'auditori de vins i licors Grau amb una 50ena de professionals del món de la restauració, la gastronomia i el vi. Sara Pérez i René Barbier van oferir un recorregut pel passat, present i futur dels seus projectes al Priorat i al Montsant. Mon pare es va topar amb una vinya espectacular, no? I m'ho va ensenyar. Havia de ser una vinya que per mesclar amb la resta de les altres vinyes que teníem de Garnatxa per crear el vi de l'Aurona. Un mapa emocional per la seva trajectòria, com explicava la mateixa Sara Pérez. Vam decidir de fer el llistat de vins que ens venien de gust explicar avui i intentar muntar un viatge, que al final serà com un viatge sinuós d'entrada, sortida, de vell a jove, de blanc a rosat i de negre a blanc. I és més un mapa emocional dels nostres projectes i de la nostra vida en el món del vi que pas una altra estructura més estàtica. Jordi Grau Segarra va ser l'encarregat d'obrir el tast, destacant la trajectòria i la projecció de Sara Pérez i René Barbier. Bé, molt contents d'acollir aquest tast d'uns personatges tan importants en el món de la viticultura i de l'enologia. Realment són uns testimonis en primera persona del ressorgiment del Priorat, hereus del passat, també personatges claus del present i també que escriuran unes pàgines brillants en el futur. Sara Pérez i René Barbier van convidar els assistents a acompanyar-los en un recorregut emocional pel seu projecte de vida a través dels seus vins més emblemàtics, compartint el seu coneixement i les seves experiències. Espero que sapiguem explicar el que és la nostra zona i la nostra vida, la nostra passió del vi i la passió i una mica també la nostra filosofia de vida que està representada als nostres vins. Espero que això s'ho emportin. Entre els assistents al tast hi va participar el sommelier del celler de Can Roca, Josep Roca, que va conversar amb Sara Pérez del paper de la dona per innovar el món del vi al Priorat. Per mi el paper de la dona és molt important perquè jo penso que durant tant de temps històricament hem estat invisibilitzades, ningú esperava res de nosaltres. Llavors no passa res. O sigui, el millor és quan ningú espera res de tu, perquè no pots fallar mai. Aleshores, tira't a la piscina. I llavors tots els projectes emprenyats per dones són com a molt arriscats i no hi ha por, perquè no hi ha expectativa. I em sembla que això és una de les coses més boniques que et puguin passar. El tast es va tancar amb un aperitiu per a tots els assistents servit per l'hotel-restaurant Casamar de Llafranc. A més, els participants van tenir també l'oportunitat de visitar la botiga enoteca de vins i licors Grau, que compta amb més de 1.700 metres quadrats i 12.000 referències de la millor selecció de vins i licors del mercat, tant nacionals com internacionals, i una àmplia varietat de productes més exclusius relacionats amb el món del vi.